I parlem amb Ismael Berege, i que es presenta la seva obra Estocolm, publicada per Onada. Aquesta obra ha resultat guanyadora del Premi de Teatre Pepe Alba 2017 dins del Premi Literari Ciutat de Sagunt. Ismael, benvingut. Moltes gràcies. Estocolm, presenta Estocolm. Què has volgut contar en esta, esta obra? Estocolm és la continuació d'un treball que havia iniciat de recerca amb una obra que té per títol Krogstad, i que m'interessava per aprofundir en la misèria humana i sobretot en un context que parla més del seu esperit cívic, com és la societat escandinava, i me donava l'oportunitat de buscar un poquet endins, no?, profundament en el que passa baix d'aquest aparent civisme. Aleshores, Estocolm és això. És una... I de la Mediterrània al Bàltic. Sí, un contrast, no? Perquè és, d'una part és una recerca de lo més allunyat, o el que sentís jo que és allunyat de la nostra cultura, també. Una història de tres personatges. Sí. Un triangle. Com ha estat el tractament d'aquests tres personatges? Molt interessant, sobretot pel fet perquè estava acostumat a escriure per a molts personatges, perquè vinc del teatre i normalment tot va en funció de l'alumnat i això determina l'escriptura i determina... Sí, però no dels productors. Ja, però... No, no. Clar, però la meva creació està molt vinculada a l'escola, no? Aleshores, el tema de producció, normalment som tècnics, directors, productors i autors, no? És una cosa que va un poquet conjuntament, no? Aleshores, el fet d'aprofundir en tres personatges, tenir la llibertat de no pensar en què s'anava a fer, sinó en directament el procés creatiu de l'escriptura, m'ha donat molta llibertat, sobretot llibertat, per a definir uns perfils prou contundents. Jo penso que el dramatisme que arriba a tindre cada personatge ho aconseguís amb el temps i la llibertat que m'he donat per escriure-los, penso. Una obra que encara no ha sigut estrenada. No. Però està ahí, hi ha alguna companyia interessada, vas a llançar-te i vas a dirigir-la... No. De fet, com te deia abans, és la primera volta que escric un text que no s'ha fet, no? Però és el primer que s'ha editat, és aquesta xicoteta característica. No tinc intenció de moment, m'espere inclús la possibilitat de que vinga algú de fora i que me diga, per què no? Perquè sempre prenc jo la iniciativa, no? La literatura dramàtica té pocs lectors, per què? Per què? Per què no seguis teatre? Seguis a l'escola, seguis, però... Sempre hi ha un comentari quan jo parlo més de teatre, de teatre físic, quan termina l'obra i és que sempre parles de coses que fan sofrir, no? Jo penso que baix de tota aquesta aparent conformitat o harmonia social n'hi ha un rebuig al drama i a la misèria, i jo precisament el que volia era investigar i comprendre un poquet més l'essència o una de les essències de l'ésser humà, no? Que és la falta de comprensió, la soledat. I això com un lloguem en la falta de lectors de llibres, de teatre. No volem escoltar, no volem llegir coses que facin sofrir. No volem en general. Però sí que segueixen novel·les. Al respecte del teatre, dius. Al respecte del teatre, sí. El teatre és que no... Novel·les i novel·les molt dures i tal. No ho sé. Però... Jo t'ho parlo de la referència a nivell escènic, no? Que quan és una obra que toca temes difícils de digerir, el comentari sol ser este. I per què? No cal. Ja és prou difícil. Però tu ahí. Jo sí. Tu ahí, arreglar. Jo parlo d'això. Estocolm, Premi de Teatre Pepe Alba 2016, dins dels Premis Literaris Ciutat de Sagunt, Ismael Berege. I ara què estàs preparant? La fi de curs, perquè estem, estem a l'Escola Municipal de Teatre de Sagunt i, clar, jo estic escrivint, però estic escrivint pensant en l'alumnat, que és un poc, la meva metodologia és agafar dels alumnes i escriure, aleshores ahí estem, de moment ahí. De moment ahí deixem així, que es veja bé Estocolm, a veure si hi ha alguna companyia o algun productor s'anima. Obert estic. Sempre els productors diuen, és baratet el muntatge. Sí, segur. Ja està. Ismael Berege, un plaer. Moltes gràcies. Molt d'èxit en Estocolm i en altres obres. Moltes gràcies. I això feia de curs, Sí, gràcies.
ara ho has de fer.